Illa dels conills. T'imagines arribar a una illa i que centenars de conills corrin cap a tu? Doncs existeix un lloc on això passa de veritat. Quan vaig descobrir aquesta illa pensava que era una cosa inventada per internet. Però no, al Japó hi ha una illa coneguda com l'illa dels conills. I quan dic que està plena de conills, no exagero, N'hi ha centenars que viuen en llibertat i s'acosten als visitants sense cap por. Ara bé, la pregunta és, com han acabat tants conills en una illa? I aquí és on la història es torna encara més curiosa. Fa anys, aquesta illa es va utilitzar per fabricar gasos tòxics durant la Segona Guerra Mundial i fins i tot va arribar a desaparèixer d'alguns mapes. Amb el temps, la fàbrica va tancar i l'illa va canviar completament. Avui és coneguda per una cosa molt diferent, els seus conills. Sincerament, em sembla increïble que un lloc amb una història tan fosca s'hagi convertit en un dels indrets més adorables del Japó. I tu, hi aniries a visitar-la?